Fins al 15 d'agost teniu temps per veure l'exposició d'aquest any de l'Espai Carmen Thyssen a l'exterior del monestir de Sant Feliu de Guíxols. És una mostra virtual amb entrada lliure que es pot veure cada nit fins a les 12. Però al marge del fet expositiu, ens volem fixar com es va programar, com es va concebre aquesta exposició digital. Des de l'estudi creatiu Nueve Ojos, que són qui van rebre l'encàrrec, ens expliquen els detalls. Mariona Omedes ens amplia com arribava l'encàrrec i quin volien que fos el resultat. Poques premisses, en realitat. Una, col·locar els quadres en el lloc on hi haurà el futur museu i que sigués en una sala tridimensional, que això ho vam lograr amb el làser. També que fos immersiva, que l'espectador s'hi fiqués a dintre i que es pogués perdre amb la contemplació dels quadres. I també molt elegant, no? Per la seva banda, Carles Mora explica el procés per tal que l'exposició sigui immersiva. Per tal de donar una miqueta de vida als quadres i ser molt respectuosos amb el quadre final, els vam passar com a 3D, els vam retallar els personatges i els fèiem moure sobre d'un terra. D'aquesta manera podíem crear una càmera nova i moure'ns amb una càmera virtual i sempre acabar amb l'enquadrament original. Tot això fa que 33 peces del fons Carmen Thyssen es puguin veure projectades a les parets del monestir en una exhibició única que combina art digital, làser, projeccions i animacions per ordinador. Recordeu que l'entrada és lliure i acaba el dilluns 15 d'agost, festiu, a les 12 de la nit.